taula està diferenciada en dos registres diferents. Un fa referència a l'ocupabilitat dels professionals que treballen als diferents punts TIC. I la segona fa referència a l'ocupabilitat dels usuaris dels punts TIC i dels punts Òmnia. La primera part comptem amb la presència del senyor Santiago Bellido, que és el tècnic del Servei de la Societat del Coneixement de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat d'Informació, que ens parlarà sobre els nous perfils professionals que s'han generat a partir de l'expansió de tots els diferents punts TIC, les seves característiques, i situarà cada una la seva variabilitat en els seus referents contextos. Dintre de tota la crisi, que és la paraula que és més repetida els darrers 2, 3, 4 anys, diríem que el sector de les TIC és el sector que millor està aguantant de tots. És un element que serveix per reactivar l'economia. Ja no estem parlant només de les empreses TIC, sinó de totes les empreses. Si miréssim dels diferents informes que van arribant a la direcció, no?, d'empreses que es dediquen a tot el que és la inserció laboral, etc., tindríem aquest informe, que també és bastant clar, sobre les ofertes que arriben a Infojocs, que és un portal de tots conegut, i quines d'aquestes ofertes posem aquí són els 10 perfils més importants. Aquests perfils, si els miréssim, diríem, no, necessiten, en teoria, si ens ho plantegéssim, necessiten una formació universitària, segur. Doncs no. Ens sorprendria veure que d'aquests perfils, per exemple, parlem de 5, que són els que es veuen en aquesta diapositiva, seria el de programador informàtic, el de consultor en informàtica de gestió, administrador de sistemes, tècnic en assistència a l'usuari, instal·lador i reparador d'equips informàtics, que, com veieu a la taula de la dreta, potser no es veuen bé les xifres, els estudis d'enginyeria que es demanen van del 40 fins al 5%. Això vol dir que el 95% que es correspon amb aquell perfil pot ser qualsevol altra titulació o formació. Tot el món de les TIC el que ha produït és una sèrie de nous perfils, com els que tenim aquí, el Community Manager, el Digital Marketing Manager, els responsables de CSM, els gestors de continguts, el responsable de reputació en línia, un blogger professional. Totes aquestes ofertes van apareixent i són ofertes reals. Són formacions que no estan cobertes moltes vegades, perquè ni tan sols aquells perfils que hem vist al principi, que tenen una formació arreglada, poden cobrir molts d'aquests perfils. I al contrari, hi ha perfils ara quan parlem d'atur, hi ha perfils que estan força ben preparats per fer aquestes tasques si tinguessin les competències TIC adequades. Per tant, es tractaria de casar unes coses amb les altres. Què és el que hem treballat a la Direcció de Telecomunicacions, no diria el darrer any, sinó els darrers anys? Estem parlant ara de 10 anys que portem aquí. Doncs el que hem estat treballant ha sigut entorn amb aquestes 4 línies, perfils com el del dinamitzador TIC, perfils de digitalització, de mediació, facilitació del negoci i les TIC, de l'edició de comunicació digital, i tot això ho hem fet a diferents nivells. O sigui, de vegades s'ha convertit, com veurem en una imatge de darrere, en un perfil professional, com podria passar amb el cas del Ver, no? Aquell que veiem de dinamitzador TIC. Quan parlem de formació, des de la direcció, el que ens fixem molt, i des del Servei de Coneixement, és en el tema de competències professionals. I parlem que aquestes competències les hem de relacionar amb nous perfils. Aquells nous perfils que he parlat abans, hem de trobar com certificar-los, hem de trobar com li donem aquest contingut professional. O podem parlar d'un munt de certificacions que hi ha al mercat, que poden crear itineraris professionals, itineraris formatius. No són els itineraris reglats, però és que també hem de ser conscients que el món de les TIC es mou a una velocitat que el món de les titulacions i les acreditacions oficials no es pot moure. Els punts TIC també tenen un paper molt important a jugar en el que seria el suport a la formació no presencial. A continuació donem la paraula al senyor Xavier Orteu. Xavier Orteu és director d'Insercop
i és el coordinador de la línia d'inserció social de la xarxa Òmnia. Com comentàvem, els punts Òmnia neixen amb la idea de combatre el que és la fractura digital, el que s'anomenava aleshores la fractura digital. Per nosaltres la pregunta és com podem fer que tot això que hem anat veient aquest matí, totes aquestes aplicacions, aquestes possibilitats de còdics, de màquines, etc., com podem fer que tot el potencial, el coneixement i tota la possibilitat explicativa que tenen aquests instruments formin part dels coneixements populars, que tothom hi pugui accedir. Nosaltres ens dediquem a això, a ser capaços d'explicar, fer comprensible tots aquests avanços a persones que no només no s'ho havien plantejat, sinó que tampoc tenen massa clar per què els ha de servir tot això. En primer lloc, un parell de reflexions. Una que és òbvia, el món canvia. Els paràmetres des dels que valorem quan una persona està insertada, inserida socialment, o quan considerem que està exclosa, també canvien. És més evident entendre que una persona que no té un domini suficient dels instruments digitals és una persona, diguem-ne, que també té dificultats per estar inserida socialment. Però a més, les institucions que se n'encarregaven de que tots acabessin de tenir un lloc en aquest món no van prou ràpides per ajustar-se a la realitat. S'han multiplicat les dificultats. A les dificultats que ja tenien, que ja tenia gran part de la població, s'hi afegeixen les dificultats digitals. O tot allò, diguem-ne, que en lloc d'una eina pot acabar sent un obstacle. Hi ha moltes persones que els canvis són tan ràpids i les institucions que ens facilitaven la inclusió van tan lentes, sí?, que el seu present difícilment s'estabilitza. Vosaltres sabeu que un dels grans problemes és el tema de l'atur. Nosaltres podíem entendre que, en realitat, des d'aquesta perspectiva, tenim dues dificultats. Una, moltes persones no tenen feina. I l'altra, que sembla secundària o sembla menys important, que moltes persones no saben de què poden treballar i no saben com poden buscar feina. Què vull dir amb això? Que el món digital requereix de la persona que sigui activa. O sigui, tot parteix de la base de que hi ha persones amb molta capacitat per participar i per activar-se. O què requereix aquesta participació? Ho hem anat dient. Requereix, primer, una actitud. Sí? Amb la hipòtesi de totes les experiències, o de fons, se sobreentén que hi ha una actitud positiva de les persones amb implicar-se, no?, totes les experiències que hem estat veient aquest dematí. Però això nosaltres sabem, o les persones que estem en altres nivells, en punts Òmnia o en altres espais, sabem que això no ve donat, que això s'ha de promoure. Sí? S'ha de crear les condicions perquè aquesta actitud sigui positiva. Per fer-ho, fa falta que aquestes persones puguin ser acompanyades. Parlàvem de tot el treball pedagògic, de tota la feina dels dinamitzadors, tant de, no?, dels diferents espais on hi ha noves tecnologies, que fan aquest acompanyament a les persones que estan en procés de canvi. Quan nosaltres parlem de quins són els dominis digitals que una persona ha d'aprendre, bàsicament els situem en tres: saber buscar, saber llegir i saber retindre. Aquestes competències, perquè la persona estigui amb una actitud positiva amb aquestes noves competències digitals, necessitem aquestes competències articular-les amb interessos concrets. El tema de la participació, el tema de la participació digital, és fonamental en la mesura de que les persones per participar en la seva realitat, per poder transformar la realitat en la que viuen, cada cop necessitaran més aquests coneixements digitals. Donem la paraula al senyor Eugeni Núñez. El senyor Eugeni Núñez és dinamitzador del Punt Òmnia Futur de Lleida i amb la seva intervenció la farà recollint tot un treball que estan fent un col·lectiu de 4 punts Òmnia que hi ha a la Lleida capital, que estan situats en les zones més deprimides precisament de Lleida, i a partir d'aquí parlarà d'inserció,
parlarà del treball en xarxa i parlarà del món laboral. Hem escoltat molta teoria, però aquí veig i reconec companys dinamitzadors. Com se porta això a la pràctica al dia a dia? A Lleida han dit que han fet un sistema innovador. Jo no dic innovador, dic necessari, que és el treballar en conjunt els quatre punts. Tots ells busquen aquell, quan venen a Òmnia, als nostres centres, busquen aquell professor amic que no solament els hi ensenyi o els cuidi una mica de tal, sinó que els acompanya i els aconselli de com sortir d'aquest forat amb el que estan immersos. Internet, el que han vist és que no s'ha fet passar de lo que era el jo a nosaltres, sí? Lo que era l'individu treballant sol a casa a la comunitat, lo que era la interrupció, quan parlàvem dues persones, a la conversa en general, Facebook, Twitter, doncs. Lo que era jo tinc ordenador, a l'estar sempre connectats, lo que era egocentrisme, a reputació col·lectiva, tot això no està donant la gran xarxa. Basats en això, què fem? Els que a Lleida, el que han fet, hi havia quatre punts, els quatre punts de Lleida, sí que ens traspassàvem informació, ens traspassàvem coneixements, programes, han innovat alguna més. No ens traspassem nosaltres mateixos. A Lleida el que han fet és no estar un dinamitzador per punt, no. Sí que hi ha un dinamitzador per punt, però no està al punt. No tens per què estar al punt. Si tu estàs sol, te pots embarcar en una sèrie de projectes, més o menys ambiciosos, però si tens el recolzament d'algun altre dels teus companys, te pots embarcar en projectes molt més ambiciosos i molt més eficients. Nosaltres el que fem és bellugar-nos, ens canviem de punt. Si hi ha un projecte bastant més ambiciós, no recolzem els uns a l'altre, no anem d'un punt a l'altre. A vegades el nostre punt queda buit, bé, una sessió d'espai. No pots deixar monitores d'ensenyament, no pots deixar mediadors socials, utilitzen el teu punt, mentre tu estàs fent recolzament amb un altre. Nosaltres l'hem inventat, o li diem així, la figura del dinamitzador dinàmic. Què hem lograt amb això? Sinergia. Si juntem l'energia de quatre dinamitzadors, o dos o tres, en un cas concret, en un punt en concret, doblem i tripliquem l'energia. Podem agafar grups més tutelats, més complicats, sí? Per aconseguir, mentre són grups de 24, per aconseguir un sol dinamitzador seria difícil poder realitzar. Què fem? No se desplaça un altre dinamitzador i repartim tasques. Sí? I evidentment ens sentim legitimitzats. Les idees que tens ja no són una idea privada d'un dinamitzador que està en un puntet i ha tingut aquella brillant idea i diu, home, podria fer això. No, estàs consensuat pels teus companys de la mateixa cèl·lula. Nosaltres li diem cèl·lula amb això. Sí? Què implica això de cara als dinamitzadors? Nosaltres no som insertors, nosaltres no estem preparats per ficar-nos amb això. Nosaltres podem, com li deia alguna psicopedagoga d'un centre de Lleida, nosaltres podem modificar costums o hàbits. Podem amb una persona fer-li agafar els hàbits de treball i fer-li agafar la costum, vale, de treball. Fora d'això, els coneixements, el que estiguis preparat, no tot això realment ho ha de fer insertors. Vale? Però, clar, què hauríem de fer nosaltres? Sí. Què fem? Nos abandonem o nos convertim en multiprofessionals? Ho fem tot, els dinamitzadors. No podem fer-ho tot. Com estem logrant atansar-nos quasi amb aquest multiprofessional? Perquè realment no us juntem, els dinamitzadors. En un mateix projecte hi ha un que sap molt d'informàtica, un que sap molt de comunitarisme, un altre que sap molt d'inserció social, un altre que sap molt d'inserció laboral. Doncs els quatre plegats, la mateixa persona, la recicles, sí? La prepares ben preparada i la llances al món laboral.